parenziale di Echerdi e Tito e il suo signore perché si suffisse un contadino la tornata e la consu cantare in ambito. Será así como finalizaremos que es con ser de Nadal. Abans volem agrair la col·laboració als mestres que han ajudat a fer-ho possible. Esperem que el seu gaudí tant com nosaltres i desitjar-vos a tots un bon Nadal i un feliç any nou 2019. Aquest marge